La Geltrú agafa el relleu de Vilanova i ja ha donat el tret de sortir de la seva festa major. El pregoner d'aquest any ha interpretat en clau de festa el retaule de l'església de Santa Maria. La senyera ja penja des d'aquest dijous des del campanar de la Geltrú. Les obres de restauració del retaule barroc de l'església de la Geltrú han servit per vestir el pregó de la festa major geltronenca, que en aquesta ocasió ha anat a càrrec de Jordi Burcet. Burcet ha estat vinculat des de sempre a la festa major de la Geltrú, recuperador del Ball de Bastons i de la Moixiganga. El pregoner d'aquesta edició ha volgut aprofitar les obres de restauració del retaule per interpretar-lo en clau de festa. El retaule ja va ser restaurat als anys 80, una joia del barroc que s'ha mantingut fins als nostres dies. Burcet va demanar al públic que intentés posar-se a la pell dels geltronencs del segle XVII i a partir d'aquí va descriure les imatges i la seva posició en el retaule per llegir la informació del calendari festiu. La lectura del pregó va ser el preàmbul d'un altre dels actes que donen el tret de sortir de la festa major de la Geltrú, l'hissada de la senyera. Amb el so dels tabals del drac de la Geltrú, la senyera es va hissar fins al capdamunt del campanar, on estarà penjada fins que es tanqui la festa major. I precisament el drac de la Geltrú ja ho té tot a punt per celebrar demà una nova edició del Tomb de Foc. A les 10 de la nit començarà el primer espectacle infernal i tot seguit començarà estrictament el Tomb de Foc pels carrers de la Geltrú. A la plaça de l'Assumpció s'encendrà el sostre de foc i també està previst encendre elements pirotècnics a la Rambla del Castell. Per segon any consecutiu participarà una colla de diables, concretament la colla jove de Ribes. L'any passat van ser presents al Ball de Diables de Tarragona. I pel que fa a les bèsties de foc, demà repeteixen presència el drac Miserac i el drac de Ribes. I per primer cop hi participarà la Tarasca de Cervera. Els anfitrions són el drac de la Geltrú i els tabalers del Vall d'Enveja acompanyaran els éssers malèfics. Any vinent, l'any que ve, se celebraran els 30 anys i la colla ja ha avançat, que està treballant en una edició especial.